Aquest final ha sigut apoteòsic, Espectacular, increïble. Amb la traca arribem al final del piromusical de la Mercè 2012. Ha estat absolutament increïble el piromusical d'aquest any. Les emocions a flor de pell aquí a l'Avinguda Maria Cristina de Barcelona, amb aquesta catifa de llum que arribava molt més enllà de la plaça Espanya. Amb aquesta traca final es posa el punt i final també a les festes majors de Barcelona i amb les fumarades del Castell de Focs, el públic que comença a marxar. Nosaltres també acomiadem